Soc Jordi Rius, redactor de la revista digital Èxit 21, i avui us presentem un debat sobre la vida independent. Les persones en situació de discapacitat intel·lectual no ho tenim fàcil per viure independent. I per això, per abordar diversos punts de vista, avui tenim, per exemple, a Montserrat Vilarrassa, membre de l'Assemblea de Drets Humans Fons a la Tueta, i és a més representant de les persones amb discapacitat intel·lectual de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat de l'Ajuntament de Barcelona, i a més té el mèrit d'haver firmat el projecte Beijing 25 per les dones, lideratge de càrrecs públics i polítics. Vale. Molt bé, gràcies. Vale. Al seu costat està Andy Trias, també membre de l'Assemblea de les Drets Humans Montserrat Trueta. És la primera persona, a més, pionera en viure independent. Sí. O sigui, el Servei de Vida Independent es va fundar, o sigui, amb tu, independitzat, no? Sí, el programa va començar l'any 2000, sí. I el 10 de febrer del 2001 jo vaig ser un dels pioners que vaig començar aquesta efemèride, no? Vaig ser un dels primers que vaig posar la pedra perquè poguessin fer aquesta vida independent. Sí. Molt bé, Andy. Sanita, no sé que res de la experiència. I al meu costat Jordi Illa, redactor també d'Èxit 21, oi? Sí. Tu actualment vius amb els teus pares, oi? Sí. Que igualment jo vinc als meus pares, sí. Molt bé. Primer, voldria preguntar a la Montse, què suposa per tu viure independent? Per mi viure independent és, bueno, un projecte vaig decidir jo a fer aquest pas, perquè si algun dia la meva mare no estigués, que pugui viure de forma independent. Mm. Bueno, d'una banda, doncs, podria dir que, d'una banda, a tu et dona llibertat i als teus pares també es dona tranquil·litat, no? Sí. També que tens un futur assegurat, no? Sí, podem... No podem dir que serà tu quan no hi sigui. Sí, podem decidir amb qui viure, amb un company, amb un amic o parella. Jo estava una temporada vivint sola i ara estic vivint amb un company de pis. Andy, abans que tu, cap persona en situació de discapacitat intel·lectual o en síndrome de Down no s'havia independitzat. Com et vas preparar per donar el pas, per viure independent? Primer, des de la casa dels meus pares, vaig començar el que se'n diu fer ajudar a la mare, a parar i desparar la taula, a fer també posar la rentaplats, a també ajudar a lo de la compra. Ara, gràcies a que tenim l'oportunitat d'estar dins d'un programa com el de la vida independent, és molt important tenir el dret a decidir amb qui vols viure. Jo moltes vegades sempre dic que el dret a decidir ha de ser universal. Per què dic que el dret a decidir és universal? Perquè el dret a decidir és un dels drets que també està a la Convenció dels Drets Humans i la Declaració Universal, per tant, també és un dret universal.
no només el dret a decidir ha de formar part de la vida independent. I per això moltes vegades jo sempre dic que el dret a decidir no sempre ha d'estar vinculat amb la vida independent, perquè sempre se l'ha relacionat amb la vida independent quan tu decideixes amb qui vols viure, no? Llavors, tenir la llibertat, el dret a decidir amb qui tu vols viure. Però el dret a decidir també és universal i ha de ser per tot. O sigui, forma part del lliure arbitri. Sí, sí. Tu tens la llibertat de poder pensar i opinar diferent que la Montse, que el Jordi, que la Sandra o que l'Edgar. Sí, sí, ha de ser que cadascú té les seves pròpies opinions i les seves pròpies experiències, com és la meva. Jordi, què suposa per tu viure amb els teus pares? Pares, jo vull viure jo sol. I dels meus pares, que vol parlar d'això, perquè com puc fer, perquè jo sempre suro molt a casa. O sigui, el fet d'ajudar, com en el cas de l'Andy, també és una mena d'entrenament, no?, pel dia que tu decideixis fer pas d'emancipar-te i viure pel teu compte, doncs d'assumir les tasques diàries, no? I aquí jo afegiria, Jordi, també una cosa molt important, que és el que jo sempre dic. Quan jo li vaig proposar a la meva mare que volia fer el pas aquest de viure independent, al principi la meva mare era una miqueta reticent. Li feia una miqueta de por que jo hagués decidit independitzar-me. Com totes les famílies que els proposa un fill o una filla al fi d'independitzar-se, és normal que els pares tinguin por. Per què dic això? Perquè jo soc conscient que els pares són persones. I en si persones també tenen sentiments. Que el fill o la filla, pare, em vull independitzar, vull marxar de casa. Clar, per un pare o una mare, això és un cop, una mica dur. Perquè si tu vens d'una família, perquè som dos o quatre germans, clar que jo perquè sóc l'últim de la família, la mare em digués, home, és que tu ets l'últim de la família, què faré jo, no sé què. Llavors jo li vaig dir, jo vaig fer una cosa, que és que em vaig deixar les claus a casa, ¿vale? I a més a més tenia gotera, ¿vale? I ho vaig saber solucionar jo solet, sense l'ajuda de la mare, sense això. I me vaig apanyar jo solet. I quan jo li vaig explicar a la mare el que jo havia fet, ella va dir, jo ara sí que puc dir que marxaré tranquil·la. O sigui, li vas demostrar que ets capaç, ara, malgrat les circumstàncies que tenia la teva vida, de prendre decisions, no?, per solucionar problemes. Més ben dit, jo sempre utilitzo la frase que la por s'hauria de transformar en confiança. I confiar més en el programa aquest de la vida independent. Sí, perquè és una garantia de les persones en situació de discapacitat, doncs sempre podran estar ajudades, no? Sempre podem rebre ajuda i no estaran mai soles davant una dificultat. Una de les coses que la meva mare em va ensenyar en vida, sí, era que a les persones en suport, sí, en general, sí, que no vol dir només el suport de la vida independent ni els de l'oci, sinó en general, que l'usuari el que ha de fer és ajudar a les persones de suport. I ajudar, què vol dir? Vol dir, m'enfado,
ni potser ja tindis algun comentari que no t'agradi, ni res. Ajudar simplement és quan veus una persona que té una dificultat poder ajudar. I això és el que hem d'aprendre tots, d'ajudar a les persones de suport, que per alguna cosa estan per ajudar-nos. Sí, clar. Bueno, sempre s'ha d'ajudar des del constructivisme. Exacte. Montse, tu vius en parella, oi? No, a parella no, visc amb un company. Ah, amb un company. Sí, la parella encara no està preparada. Per... Bueno, aviam, la parella està en aquest projecte de la vida independent, però viu amb un company de pis, i jo també. Sí. Com us organitzeu en el dia a dia, en el pis? Aviam, depèn de cada usuari, de cada casa. A mi el que m'ajuden és anar a la compra, anar a la caixa si necessita treure diners, vaig amb el suport. Al metge, quan vaig al metge, de vegades també m'acompanyen, o el suport o la mare. I... Bueno, les tareas de casa, tenim un paper, un planning, sí. I el que em toca a mi, i el que em toca a meu company de pis. Cada un fa les seves tasques i el seu menjar també. Ella fa el seu i jo faig el meu menjar. Doncs esteu ben planificant, no? Sí, sí. Molt bé. Jordi, creus que el dia que t'independitzis o marxis de casa, no? Suposo amb el servei de vida independent, creus que trobaràs a faltar alguna comoditat de viure amb els pares? O... Bueno, jo ara ja estic entrenant, sí. que per viure jo sol. I jo ja estic fent coses. Sí, ja estàs assumint, vale. El que podria venir, no? En el futur. Sí, sobre el meu futur. Doncs, molt bé, Jordi. No et desitjo la millor de sort en aquesta tasca, en aquest empeny. Ara voldria preguntar a l'Andy si quina diferència creus que hi ha entre viure en un pis i viure en una residència? Jo vaig en contra de la residència. Per què? Imagina't que tots nosaltres, a més d'estar fent la vida independent, sí. Estiguéssim en una residència. Vale? La major part de la nostra llibertat, del que volem fer, o escriure, o posar la tele, o el que sigui, com ho volem fer nosaltres, allà no podríem fer-ho perquè està tot limitat. I no ens hauríem de permetre a caure en la temptació de que els pares, els familiars, quan jo conec una persona que jo li vaig fer propaganda de la vida independent, sí. Perquè hi hagués més persones com nosaltres dintre del programa, vale? I a mi se'm va dir, pensa, Andy, que el meu fill no està preparat com tu, molt per gran de la llibertat i del dret a decidir amb qui volem viure, i molt de fer propaganda de la vida independent perquè els altres puguin fer com nosaltres, i la residència ha de ser la millor solució. No. També el que volia dir, sí. És que d'aquella experiència, sí. Que jo vaig tenir, que em vaig deixar les claus al cas i el de la soltera, sí. A part d'explicar-li a la mare el que jo vaig fer i tot això, com ho vaig solucionar? O vaig parlar amb la persona de suport,
vale, de la vida independent, i amb la persona de suport ens vam empenyar solets per anar a un lloc que jo conec, que hi ha un rebentaportes que et pot ajudar a obrir la porta, vale? I el de la gotera t'ho truca a l'empesta o qui sigui i també t'ajuda a arreglar-ho de la gotera. I això ho vaig saber fer jo solet i no necessitava l'ajuda de la meva mare. I quan jo li vaig explicar que tot això ho havia fet jo, la meva mare ja va dir, jo me'n puc quedar tranquil·la perquè això vol dir que te saps apanyar solet. Sí, aquí vas trencar estigmes. Exacte. Vas demostrar que no és el mateix viure amb els pares que viure de forma independent. Perquè quan viu de forma independent, tot el que és neteja, tot el que és compra, encara que t'ho facin les persones de suport, són coses que fas tu. Vale? Cosa que quan estàvem amb els nostres pares, la compra, la neteja i tot això, estava tot fet. Bueno, a mi també, de vegades, la clau a dintre. I amb les preixes, vas deixar la clau a dintre. I com ho vas fer per entrar? I el suport va avisar una persona perquè vingués a rebentar la porta. Sí, no? Sí. Bueno, no, la porta no, seria el pany. Vas canviar el pany de la porta. Clar, per rebentar la porta has de rebentar el pany per poder entrar. Sí, però abans va posar un fil a dintre, o un giro, la clau, per poder treure la clau que tenia per dintre. Clar. Però clar, jo també vaig tenir una mala experiència. Quan vivia allà a Sant Andreu, a l'Enal, allà a la piscina, que jo estava allà, amb una companya vaig tenir una mala experiència. Perquè va tenir gelos de mi i les coses personals meva m'ho va tirar tot al contenidor. Clar, pues vam tenir una reunió de segle l'endemà, vale, al pis amb el suport, i la meva mare va dir, mira, la meva filla amb aquesta situació, pues vas anar una temporada o tres mesos a casa de la meva mare. Però jo seguiria fent les meves activitats i tot el que fas dia a dia, vale? Amb una vall, amb cada a una vall, així, així, però, bueno. I què és la reunió del cercle? És el cercle de confiança que els usuaris del programa tenim per que la família estigui informada de lo que volem fer nosaltres. És a dir, quan ve el Nadal, Cap d'Any, o venen les vacances d'estiu, o coses d'aquestes que s'han d'organitzar amb la família, les reunions del cercle serveixen per poder decidir allò que estàvem parlant abans, del dret a decidir. Hi ha coses que, i això m'ho van explicar molt, fa molt poc. Sí, jo, per exemple, jo puc trucar a qui sigui per demanar permís per comprar material de coses de casa meva i això. I quan truco per demanar permís, a mi se'm diu, penjaré el telèfon. Però per què? Perquè com pots demanar permís per fer una cosa que és per tu, que és en benefici propi. Si vius independent, has de prendre les decisions, això és el que implica. Sí, clar. Ah, exacte. Sí. Llavors, la reunió del cercle, hi ha coses que podem decidir nosaltres, com coses de material, coses d'oficina que ens fan falta, i això sí que ho podem decidir nosaltres. I això perquè tenim aquesta llibertat per poder-ho fer, i altres, com viatge.
viatge de Lleida de Nadal, o viatge de l'estiu, o amb qui estem amb la Santa Cristina, amb qui sigui, llavors sí que a les reunions del cercle es parlen d'aquestes coses amb participació de les persones de confiança del nostre cercle. Per això és important fer les reunions del cercle, perquè no només queda informada les dues famílies, la meva i la de la meva dona, sinó també el paper del que han de fer les persones de suport. Sí, però abans de viure ha de venir una persona al pis per instal·lar la teleassistència. La teleassistència és un aparat que podem avisar quan estem malalts. O si a mes d'agost marxem o una setmana o dues o un mes o que faci falta, per clicar aquell botó i tenim una medalla. Van venir per instal·lar la plata i una medalla. Sí, és una forma d'estar sempre en contacte amb la persona de suport. Sí, perquè allà, perquè, perdona, sí. Ells tenen el telèfon de la persona sí. de suport, sí. també la persona de referència. De referència, que seria la meva mare. Sí. Els meus pares estan separats, sí. però vas posar el telèfon de la meva mare, pel meu cas. Sí. En referència al que està dient la Montse, d'això de teleassistència, també és molt important quan es fan aquestes reunions del cercle, sí. no només es parlen del que jo he dit abans, del viatge de l'estiu, de Nadal i això, sinó també de l'organització de la casa. Sí. I, per exemple, si et quedes sense llum, o, i això, llavors et quedes sense teleassistència, llavors sí. és important que la família també sigui important, que la família estigui informada, informada, perquè les famílies queden informades dels incidents que nosaltres tenim a casa, sense oblidar-me del Jordi. Sí, però... Tot això que estem explicant és perquè tu aprenguis a fer-ho pel dia que tu visquis independent. Sí. Yeah. Bueno... Sí. Volia donar la paraula al Jordi, perquè tenim una mica per abandonar. Jordi, sí. el dia que tu deixessis fer el pas d'independitzar-te, t'agradaria viure sol o amb un company? Bueno, que jo ja i ara en aquest moment tinc una parella. Ah, tens una parella. Sí. Ah, doncs llavors ja tindries amb qui... Compartir, no? Bueno, jo vull viure, però no sol, no, sí. I amb una parella, jo vull tenir, vale? que ja ara tinc una, vale? I era una part de la nostra vida, vale? Que hi era una... com anava a tenir sobre nosaltres el futur. Sí, això és molt important, no? O sigui, perquè, clar, viure en parella doncs implica fer molts plans de futur, no? O sigui, teniu il·lusions, projectes en comú, com serien els nostres objectius de futur. I jo, a veure, jo sé que la meva vida està aquí a Barcelona, perquè vaig néixer a Barcelona, me conec Barcelona com la palma de la meva mà, i a més tinc el grup de l'Oci que està aquí a Barcelona, la Fundació està aquí a Barcelona i les meves germanes viuen aquí a Barcelona. O sigui, tens tota la teva vida a Barcelona. Tinc tota la meva vida a Barcelona, vale? I m'estic plantejant de cara al futur llunyà, no estic parlant d'aquí 3 anys o 4 anys, sinó més endavant, d'anar a viure a Santa Cristina d'Aro.
A fora de Barcelona. Per què? Molt senzill, perquè Barcelona està perdent molt amb tot el que estic veient a les notícies i això fa molta pena, però hi ha coses que no m'agraden. Sí, és veritat que el nivell de vida de Barcelona cada cop s'està fent més insuportable i bueno, com tu, hi ha molta gent que s'està plantejant d'anar a viure fora. Sí, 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 a viure fora, perquè és que aquí ja em diràs tu què fem aquí. Tenim el local de la Fundació, tenim el grup de l'oci, però clar, jo també tinc que pensar una cosa. Tampoc no vull ser egoista, perquè tenia aquesta obsessió enfermissa de les ganes de voler fer aquest pas de viure fora. Sí. També tinc que pensar en la resta de la família, perquè, claro, una cosa és el que a mi m'agradaria fer i l'altra cosa és, pot ser possible, primer necessito que una de les meves germanes s'ajubili i que vulguin anar a viure a Santa Cristina, perquè s'ha de pensar que les persones com nosaltres, igual que quan estàvem parlant de la vida independent i de lo que és la reunió del cercle i d'ajudar les persones de suport, nosaltres també necessitem ajuda. I el fet de voler fer aquests objectius i reptes a futur perquè es puguin arribar a portar a terme, també es necessita una ajuda més, com deies tu, cognitiva, perquè canviar de ment del que estàs acostumat a fer, que és viure a Barcelona, haver nascut a Barcelona i fer el que fas a Barcelona, que radicalment te'n vagis a viure fora, ja no és el mateix. Clar, també hem de cal tenir en compte altres factors. Per exemple, com ara que si el servei de vida independent, per exemple, té una borsa de pisos, no?, a Santa Cristina d'Aro, i quin personal, no?, estaria disponible, no?, a la zona. Passa, Jordi, que la Fundació Catalana de Síndrome de Down i sobretot la vida independent només poden agafar totes les persones de Catalunya, del que viuen a Catalunya, però també Barcelona. Tot el que és Girona ja ho porta una altra fundació. Que jo sempre vaig amb el punt de referència d'Escrit 21, però el Pep Ruf, l'altre dia quan va venir, va explicar que hi havia altres fundacions a Girona, que jo ara no me'n recordo del seu nom, però no tenen res a veure ni amb la vida independent de Barcelona ni amb la fundació. O sigui, seria no només canviar-te de viure fora, sinó que a més t'hauràs d'empadronar a Santa Cristina, has de ficar-te dintre d'aquestes fundacions, saber què és el que fan, però tot això té un procés. I per això necessita buscar informació i, a més, a la vegada, també tenir ajuda d'aquestes persones. Ara voldria la paraula Jordi. Ah, ja, Jordi, sí. Jordi Villa? Sí. Si et donessin a triar des del servei de la vida independent on voldries viure, on t'agradaria viure? Bueno, bueno, que jo quedaria molt en viure és a prop de la naturalesa. Perquè jo soc, bueno, que jo ara ja estic a Barcelona. Sí. Clar, però tinc tot allà. Però jo, que jo tinc ganes de viure, és
a prop de la... bueno, i a prop de la... tot de la naturalesa. O sigui, una zona, diguem que quedi tocant a Collserola, diguéssim, o no? Una zona alta de Barcelona, per exemple. Que aquí al Pen, quins llocs que hi ha, perquè com a la Sant Pol. Que a mi m'agrada molt a Sant Pol, perquè hi ha sobre... Sí. Sobre hi ha mar, sí. Que hi ha... que hi ha, i també hi ha premsa, que a mi m'agrada molt a la costa, molt. Sí, i per exemple aquí a Barcelona t'agradaria viure en un lloc a prop del mar? Sí. Sí, perquè que a mi m'agrada molt és al mar, a la muntanya, o la que sí, o si no, a menjar al bosc. Bueno, és una mica complicat, no? Viure en una casa a mig del bosc, mentre no res, esclar. No. Com t'ho fas per anar a comprar aquest cal, no? Sí, bueno, que jo si puc fer, sí. Que jo vull fer és anar a caminar. Ah, a caminar. Perquè... perquè si jo vull anar a comprar, jo vaig a caminar. L'altivago al carro i vaig anar a comprar. O sigui, tu vas tranquil·lament, xino-xano, fent la ciutat, al sí. Supermercat més pròxim i... Sí. Bueno, no sé, tot és possible, no? Sí. Però jo, no viure al mig del bosc, sapiguem que hem d'anar a la compra, a fer la compra, i això com hi aniria? Si tu tens que anar a la compra o fer les activitats que tinguis que fer a la fundació allà on estiguis... Jo crec que igualment, Andy, perquè hi ha això que jo vull dir, que igualment tinc ganes de fer molts activitats, ja ho sé. No, però és que ho dic perquè per poder fer... Tu, per exemple, de totes les activitats que tu fas, ho fas perquè tens una fundació i ets usuari de la fundació. Ja estic a Barcelona. Però per això et dic, el dia que tu t'independitzi i visquis al mig del bosc, com ho faràs? Pues que vull sentir-ho tot. Ei, però tindràs que deixar el grup d'oci, també, els caps de setmana, si vas allà. Però que igualment, però jo, que jo puc fer, que hi ha un dia i estic a fora, després ja posaré a Barcelona i després posaré cap allà. I com ho fas per posar cap allà? Agafo el tren i bueno, sí, ja ho sé, ja n'hi. Però si tinc molts diners, jo puc fer-ho. No, però tu tens aquests diners? Jo tinc una part a la meva família. Però jo tinc una targeta, jo tinc. Sí, però les targetes a vegades s'acaben els diners. Sí, però jo tinc dos. Perquè però a la parla meu també és a la parla de la meva, que també és a la parla als meus pares. Però jo faig una pregunta, Jordi, tu treballes? Que jo estic fent uns cursos. Però això vol dir que no tens feina.
però si de cau els cursos, i ara començaré a treballar. Vale, però el dia que comencis a treballar i tinguis un bon sou, tot això podràs fer-ho. Perquè la Montse i jo, el fet que puguem fer vida independent és perquè jo he estat treballant, he guanyat un sou, la Montse també, sí. La meva dona també, i per això ens ha permès fer la vida independent. Per això jo et deia, si algun dia que tu treballis, tindràs sou i d'aquesta manera podràs independitzar-te. Però jo recordo, Jordi, que quan jo vaig demanar a la meva mare per independitzar-me, i és el primer que em va dir, Jordi, la meva mare, quan jo li vaig proposar independitzar-me, em va dir, el primer és tenir feina. Per què? Perquè si tens feina i tens sou, potser en un futur et pots independitzar. Pues el mateix missatge que em va fer la meva mare cap a mi, ara sóc jo que t'ho faig a tu. Sí, és veritat que tenir una font d'ingressos és primordial per poder independitzar-te i ser autosuficient, no? Per afrontar les despeses. Tens despeses, tens la llum, l'electricitat, tens que pagar tot això. Però que igualment, Andy, que igualment, que jo em podré fer-ho tot, jo. Quan tinguis feina? Bueno, sí, però que ara no tinc, cara. No, el que jo estic dient, de cara al futur, quan tinguis feina, ara ho podràs fer. Per això que jo vull dir, que ja ho sé, això, que tu dius. Però jo mateix, que jo m'he dit que a sobre de la meva vida, jo vull fer-ho. No. I a veure, no puc fer mil coses. Com un tipus de... Com la de sembra. Jo tinc una amiga meva que ella i està agafant un pis a la Barcelona que no hi està a viure ella sola. Però ella hi està en un pis i està a uns companys. També va molt bé també sentir l'experiència del que fan els altres perquè els altres puguin fer el mateix que nosaltres hem fet, no? Sí, sí, sí. I per això que jo tinc uns... Bueno, que jo tinc uns... L'aeroport que jo tinc són els meus pares. Però jo no vaig dir això, perquè els meus pares són els meus tutors. I els meus també ho eren. I per això estic allà amb ells, que ells sempre cuiden molt. La nostra filla. Per això que jo ho vull dir. Sí, bueno... Això està molt bé, doncs el dia que tu treballis, que tinguis un sou, doncs ja podràs donar el pas endavant i viure més o menys com tu vulguis. Vale, d'acord. Jo també ho desitjo, eh? Sí. Cada que tu has dit el Jordi, i encara que t'hagi dit el que t'he dit, també jo t'animo també a que tinguis feina, que tinguis sort amb la teva vida. Moltes gràcies, Dani. I això ho veiem tot a tot cor. Doncs, fins aquí aquest debat sobre la vida independent. Gràcies, Montse. De res.
Gràcies, Andy. De res. Gràcies, Jordi. Moltes gràcies, tu també. Us desitjo el millor a tots tres de cara al futur. Molt bé. Bueno, gràcies a Kendra Zimbet per la seva atenció.